Partit dramàtic a l'estadi en un dia de caixa o faixa per a la Unió Esportiva Olot. L'equip de Santi Castillejo estava obligat a guanyar per seguir viu en la lluita per la salvació, davant d'un també necessitat Olímpic de Xàtiva. El partit es va posar costa amunt per a l'Olot quan Luis Miloro va caçar una pilota morta dins l'àrea després d'una gran aturada de Wilfred. Un bon Olímpic es va avançar en el marcador i va deixar tocat a l'equip local. Però la reacció dels homes de Castillejo va arribar, concretament des de la pilota aturada. Ballo es va vestir d'heroi i, aprofitant una bona centrada de falta lateral de Luismi, va empatar el maig. Marcel hauria pogut capgirar el marcador de seguida, però el seu cop de cap a boca de canó no va trobar porteria. Els xativins també la van tenir, però al límit del descans, altre cop Ballo va aprofitar un desajust defensiu visitant i va posar la pilota al fons de la xarxa per marxar a vestidors amb avantatge en el marcador. La segona part va estar com s'esperava, encara més igualada, amb un bon conjunt visitant buscant les pessigolles a l'Olot, i l'equip de Santi Castillejo va prioritzar la bona col·locació i va renunciar al joc, sortint a la contra i intentant que passessin els minuts el més ràpid possible. Per sort per als garrotxins, en un contraatac, Musa va caçar una pilota dins l'àrea després de l'errada d'Uri, i sorprenent el porter va posar l'esfèrica bombejada en tot l'escaire. El 3-1 va ser un cop definitiu per a l'Olímpic, que va tenir opcions, però es va topar sempre amb Wilfred. Blázquez va gaudir de l'ocasió més clara per tancar definitivament el partit, però va definir malament. El millor del partit, el resultat, que situa l'Olot en promoció de descens i fora de la zona vermella de la taula, amb la baraja a favor respecte al Xàtiva i amb totes les opcions vives en les darreres 7 jornades de Lliga. Espero jugar mejor, como todos los entrenadores. Lo que pasa que es verdad que estamos 3 o 4 meses sin ganar, el equipo muy tenso y la primera que tiene el Olimpi la mete. Entonces, claro, al jugador le puedes pedir que tenga tranquilidad, pero ante esta situación las piernas pesan. Sin embargo, mira, hemos sido capaces de balón parado, hacer lo que no estamos haciendo en juego, y luego sí, la segunda parte hemos tenido alguna contra para sentenciar, pero bueno, ya creo que el resultado está bien con el 3-1. Todos tenemos que entender que esto es muy, muy complicado, que hay muchos equipos que nos jugamos mucho y bueno, pues claro, es que tiene que ser así. No podíamos pensar que esto fuera fácil. En este caso, pues el Olot nos iguala a puntos, estamos empatados con Levante B, Hospitalet creo que ha perdido, sigue a 2 puntos. Bueno, pues por la Mafumé juega mañana, estamos a un punto de ellos, esto es así. Quedan 7 finales, 7 partidos muy, muy intensos y que no se va a decir nada hasta el final. Feia més de 3 mesos que l'Olot no guanyava i aquest triomf hauria de significar un punt d'inflexió per a l'equip en un final de Lliga molt ajustat en la part baixa de la classificació.